Sembla que faig poca feina i l'he feta per vostès i he fet un llistat de tots els actes als quals he assistit. Amb 128 dies de govern, m'he descomptat 15 dies de vacances, he assistit a 140 actes, a 43 localitats diferents del nostre país i de 3 estats diferents, perquè afortunadament es fan molts actes culturals també fora del nostre país en relació a la nostra cultura. I la veritat és que m'agradaria molt trobar-los a mi en aquests actes. A vegades voldria trobar-los, trobo diputats de molts altres grups, a vostès no els trobo, però m'agradarà molt poder-ho fer. Señora consellera, búsquenos en esos actos porque vamos a todos. Al que sí que no fue nadie es al premio Planeta, señora consellera. Nadie de su gobierno, ni usted, ni la consellera de Empresa, ni el señor Torra, ni un director general, nadie de nadie. Aquest govern governa i el dilluns tots els consellers estàvem assistint a actes. Li importa escoltar-me? Estic contestant. Gràcies. Continuem, perdó. Estàvem a actes perquè governar és triar, i triem i assistim. Miri, divendres ens estàvem mullant per la llengua al Palau Robert al vespre. Dissabte al dematí estàvem celebrant els 40 anys de la llibreria 22 a Girona. De camí cap a Falset, que teníem un congrés de jotes amb territoris de parla aragonesa, amb gent del País Valencià, amb gent de les Illes, vam aturar-nos al Barcelona International Day, vostè que li preocupa tant que boicotegem Barcelona, estàvem a Barcelona amb el Consorci per la Normalització Lingüística. I diumenge estàvem a Valls, diada castellera per excel·lència. Úrsula, aquests, obro cometes, punyeteros castells, final de la cita, senyor Carrizosa, no hi eren. Com que estem demanant als polítics que siguin sincers, doncs no passa res si la consellera Laura Borràs diu no vaig anar al sopar del grup Planeta perquè no em va donar la gana, perquè políticament no m'interessa, pel que sigui. Tu saps el que li dona la gana? No ho sé, però clar, el grup Planeta és molt important no pel nombre de treballadors com altres empreses, sinó també pel que ha fet per la pròpia... El seu criteri és diferent. Per la pròpia... Sí, però és la consellera de Cultura, ens representa a tots. La consellera de Cultura del govern de la Generalitat en un acte tan important com del grup Planeta i ha de ser. Grup Planeta és cultura en castellà, cultura en català. Va fer un paper molt rellevant amb la salvació del diari Avui, l'editorial Columna, Edició 62... Si aquest panegíric em sembla fantàstic. No és panegíric. La consellera de Cultura, que ens representa a tots, ha de ser en aquest tipus d'actes. No em val que digui que té molts. Clar que hi ha molts actes culturals a tot el país. No, ho estic dient, clar. Què estàs dient? En representació? Està parlant ell. No, però vull dir, sembla que parlis d'un criteri que està escrit en alguna part, però sembla que... La consellera de Cultura del govern de la Generalitat, en un dels actes més importants en l'àmbit cultural de Catalunya i d'Espanya, diguéssim, no hi és. Clar, però tu has dit que ha de dir que no li donava la gana, potser té un altre criteri, no? Que doni un argument polític, que no digui que és que estava a no sé on, perquè ja sé que hi ha d'actes culturals i a cada dia molt importants. Però tu no et sembla bé la seva explicació, no vol dir que no l'hagi donat. Home, però jo crec... És que jo demano que la gent sigui sincera. I per què saps que no és sincera? No, però jo crec que... em fa gràcia, saps? No és sincera, m'estàs mentint. Bueno, demostra-ho. Fins i tot estan movent les càmeres de l'atenció que estan esperant en aquesta taula. En peu d'igualtat, no, Pilar, perquè en peu d'igualtat és veritat que hi ha coses més importants que d'altres. No, però això ho dius tu. Llavors ella considera més important pel que sigui, perquè hi ha un acte de dones escriptores per un punt de vista feminista, pel que sigui, doncs ella ha dit no. Objectivament... No, objectivament no. No, només no. Més implicants que d'altres. I tant que ho és. Jo crec que és obvi, i jo crec que tots estarem d'acord, a veure si m'ho accepteu, que no anar al Premi Planeta és un gest voluntari. Diguéssim, és una acció, no és una omissió, és una acció. És una acció legítima. No, a mi em sembla molt bé que es faci, però no perquè no li doni la gana, sinó perquè hi ha raons, i algunes de les raons que hi ha les intuïm. Vols dir que hi ha una intencionalitat? Jo crec que hi és, o sigui, quan no anar-hi, no la consellera de Cultura, sinó ningú del govern de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que clarament hi ha una intenció legítima, que en un moment donat la podem debatre i potser estarem d'acord que no s'hi havia d'anar. Aleshores, jo crec que el que cal fer és explicitar-la, de dir, no, com una de les empreses que el mes d'octubre de l'any passat va canviar la seva seu, com una de les empreses que... Tens raó, però jo crec que pot haver-hi un criteri diferent, no vol dir que estigui mentint. No, però jo no estic... Jo dic que és bo explicitar el criteri polític que hi ha al darrere d'això, i a mi em sembla que és sa. Explicitat, tu pots no creure el problema. Ara anem al Francesc, sisplau, un moment, Fina.
que el tema planeta ens excita tant. No ho sabia. No, m'excita una mica. Però jo volia dir la meva. Jo crec que un govern, per principi, ha d'anar allà on li ve de gust i on no li ve de gust, perquè per això és un govern. És a dir, i evidentment un govern ha d'administrar les seves proximitats i distàncies, però hi ha un mandat institucional que et fa que tu hagis de representar el govern fins i tot allà on t'és més incòmode, com a principi. I, per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec, personalment, en la meva opinió, no compta per res pel govern, però en tot cas és la meva de ciutadà, és que